Què tal estan? Molt bona vesprada, salutacions en esta nova cita amb l'actualitat de Gandia, en este cicle que van començar fa unes setmanes amb els polítics i portaveus de l'Ajuntament de Gandia. I avui torn per al vicealcalde i regidor d'Urbanisme i portaveu de Compromís més Gandia Unida. Josep Alandete, molt bona vesprada i gràcies per estar ací. Bona vesprada, Modesto, i moltes gràcies per convidar-me. Bé, la primera pregunta que li tinc que fer és com està ara mateix la situació, ja que vostès també regidor d'Urbanisme, la qüestió del pas de la borrasca Glòria per Gandia. Quines són les estimacions que estan fent-se des de l'Ajuntament? Mira, ara s'acaba de demanar per part de delegació del govern les estimacions. Anem, perquè sembla que va al pròxim Consell de Ministres. I bé, el que sí que encara no s'han fet les estimacions concretes, però sí que s'ha començat a treballar. S'ha començat a treballar des del primer dia. La platja, jo vaig anar després ahir, i cada volta està més neta, i per tant, Gandia no para, i tampoc para intentar pal·liar tots els efectes d'esta borrasca Glòria que hem patit. Bé, Josep, també acaba vostè de vindre de Fitur. Una paradoja, això d'estar vendre les excel·lències turístiques quan estem pràcticament tota la costa valenciana de la manera que ens ha deixat la borrasca. De totes les maneres, com ha estat Fitur? Gandia present en Fitur en guany. Jo era la primera volta que anava. He vist que Fitur és un escaparate per a totes les ofertes turístiques de tot el món. Per tant, és complicat fer-se un lloc. El que sí que és imprescindible és estar-hi, no? Estar allí present amb la nostra oferta que es basa en els nostres punts forts, no? Que són el nostre tresor natural, començant per la platja i seguint amb la Uir, la Marjal i les nostres muntanyes, i bé, la nostra cultura, la nostra gastronomia, i en aquest sentit hem estat presents, aprofitant també aquest escaparate de Fitur per a presentar altres esdeveniments, com el Pirata Rock, i mesures com la d'una platja sense fum, que començarem per la UIR, i buscant de tindre una oferta complementària a eixa del sol i platja en la qual som de primera línia. Josep Alandete, esta seria talvolta la primera pregunta que li faria si no haguessin passat les coses que han passat, si no haguessin estat Gandia en Fitur, si no haguessin passat la borrasca, i és que em faci un balanç del que ha sigut els primers mesos de govern amb el PSOE. Han sigut uns mesos molt intensos de treball, molt intensos de posar en, de reprendre i totes les iniciatives que ja s'havien començat en la passada legislatura. La passada legislatura va ser una legislatura de tornar a començar amb un govern que tenia unes prioritats buscant el bé comú, i però amb uns condicionaments perquè no es tenia majoria absoluta. En esta legislatura té eixa novetat favorable per al govern, que és la majoria absoluta, i a partir d'ahir la maquinària administrativa impulsada per eixa majoria absoluta no para, i es pot comprovar en tots els projectes que estan emprenent-se i que embrionàriament alguns ja estaven en la passada legislatura, com és el pla edificant. Un pla edificant que té com a repte invertir aquests més de 23 milions que la conselleria ens ha delegat les competències per a fer inversions en tots els centres públics de la ciutat. L'edificant ja té un cronograma definit, ja sap l'Ajuntament quins dies comencen les obres, tot això està ja clar. Sí. Això va fent-se a partir de les licitacions, tant de les redaccions dels projectes com de les construccions en si o inversions en edificis concretes. Però sí, al llarg de la legislatura s'acabarà sens dubte, tenint en compte que hi ha dos projectes, sobretot d'envergadura, com som la construcció del Col·legi de les Folles, que per fi deixarà d'estar en aules prefabricades, en els barracots, i l'ampliació i remodelació de l'Institut Ausiàs Marc. Però en esta legislatura ho tindrem tot enllestit, i per exemple, la setmana passada va començar
les obres en el Col·legi Benipescar. Vull dir que no són paraules, sinó que són processos que acaben en fets, i els fets són que tot l'alumnat de la nostra ciutat estigui en les mateixes condicions, perquè la lluita contra la desigualtat és un dels punts forts del nostre govern. També m'agradaria que es comentara com estan les urbanitzacions del... ja sé per què riu, però bueno riu, és somriu, no, perquè no. És una qüestió de temps i és una qüestió que ja portem molts anys, jo diria dècades, parlant d'elles. Com està aleshores en estos moments el procés urbanitzador en les distintes zones de Gandia? Què és el que queda per acabar? Queda acabar de m'emprendre l'última fase en Molló 2 i 3 i també en Montesol, i a partir d'ahir enguany anem a enllestir-ho. Vull dir, ens hem posat com a fita enguany, sempre reunits amb les associacions veïnals respectives i d'acord amb els propietaris, perquè és que no pot ser continuar amb que les persones vulguin vendre una parcel·la, una casa, i no puguen fer-ho perquè la urbanització no està acabada i no tinga llicència, no? Per a poder-ho fer. Es podran concluir en esta legislatura? Sí, segur. Vull dir, ens van prenem perquè falta poc, falta poc, i en aquest sentit anem a enllestir-ho en esta legislatura, segur, i com més pront millor. Torna una altra vegada al tema de Glòria, de la borrasca. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat que el Pativel i el Patricova tindran que ser revisats amb el fi d'adaptar-los a la situació d'emergència climàtica. Això suposa que tindrà que tindre també la coordinació dels ajuntaments, com el de Gandia. Suposa que hi haurà que parlar molt d'esta qüestió. Bé, des de el govern municipal, sempre un altre dels nostres eixos és aquest respecte pel medi ambient i aquesta lluita contra el canvi climàtic. Evidentment, això porta de vegades algunes incomprensions, però ens hem de tindre tots clar que hem d'actuar, i hem d'actuar des del lloc on estem. En aquest sentit, des de l'Ajuntament estem, vam fer no fa molt, farà un mes i mig, aquestes al·legacions a les sendes medioambientals que es proposaven des de València, en aquest sentit, i sempre amb un respecte total al medi ambient. Per exemple, la platja de la Uir, és un bé perquè s'ha conservat, diríem, el nostre ecosistema natural, que malauradament en altres zones com la platja nord no s'ha pogut conservar per desenvolupisme de les dècades anteriors, i hem de ser respectuosos en aquest medi ambient i preservar la seguretat de les persones i la protecció d'aquest medi ambient, perquè només amb protegint el medi ambient estarem segurs. Hem tingut un episodi dins de la borrasca Glòria, a Gandia, sobretot, a més del temporal, o conjuntat amb el temporal, ha passat la gran crescuda del riu Serpis, per les pluges que han esdevingut en la zona alta de la nostra comarca i de l'Alcoià i el Comtat, sobretot, i de la Vall d'Albaida. En aquest sentit, la situació de risc, sobretot, va ser en la zona de Marenys. Vam estar la nit del dilluns pendents d'eixa crescuda, i estava a un metre d'eixir-se'n de mare, de desbordar-se, i afortunadament no va passar, però eixe és un dels reptes per a garantir la seguretat de les persones i per a garantir que tots aquests episodis, que cada volta seran més freqüents, no repercutisquen en danys irreparables. Més qüestions que té el seu departament en cartera, i és la modernització dels polígons, el projecte inicial que es va signar en aquell pacte del Serpis. Sí, efectivament. Com està el projecte? Com està el projecte? Bé, estem invertint en companyia de la
regidoria de polítiques industrials, estem fent ahir una tasca d'inversions en els polígons existents, en Alcoldar i Benieto, mitjançant l'IBASE. Ara, demà mateix, comencem a tindre una reunió per a veure la nova convocatòria per a enguany, a veure, i acordar amb el sector quines inversions són les més adients per a preparar-ho per part de la nostra àrea. I després està el gran tema que és Sancho Llop, i en Sancho Llop estem pendents de l'auditoria tècnica, ja tenim l'auditoria jurídica per liquidar tot allò pendent amb l'antic agent urbanitzador, i a partir de tindre l'auditoria tècnica reprendrem les obres perquè ens fa falta, i ens fa falta perquè és un altre dels eixos del nostre programa de govern, l'ocupació. L'ocupació és fonamental, i que acabi a Sant Joiop és important per a l'ocupació. I bé, i reprenem molt en diàleg amb tots els sectors i amb tots els propietaris i amb totes les sensibilitats existents, i això ho estem fent des que vam entrar en este govern. I no pararem, buscant ixa consens per arribar tots al FICO a una finalitat comuna, l'objectiu comú, que és acabar Sancho Llop i aconseguir que hi hagi més ocupació en la nostra ciutat. Josep, vull també comentar-li dues qüestions de dos edificis molt particulars. Un d'ells és l'edifici Baladre. Per què no s'entreguen les obres de l'exterior, que ja hauria d'estar en marxa aquest edifici, allà amb una programació i un contingut per a la platja de Gandia? Perquè hi ha hagut uns problemes arran dels episodis de les pluges. S'ha comprovat que tenia uns problemes de drenatge que estan solucionant-se. Val? I tan bon punt es solucionen, s'entregaran. I hi ha algun pla? Sí, el termini, jo calculo que en 3-4 mesos podrem acabar-ho. De fet, ja se sap què s'ha de fer i què costa. I una altra qüestió, jo no sé si això seria una cosa normal en altres èpoques, però ara sí que estem, no sé si mal acostumbramos a veure cada vegada més edificis de la nostra ciutat, bé estiguen o no estiguen protegits, amb valles, perquè estan presenten unes deficiències els edificis. Un d'ells és el de la Tassa. N'hi ha alguna solució per a aquesta qüestió? Hi ha solucions, però clar, també depenen dels propietaris. Evidentment, hi ha una inspecció tècnica, que és el que fa que hi hagi més edificis en aquestes condicions de tancaments, perquè, repeteix, el principal és la seguretat de les persones. Val? I a partir d'ahir, els propietaris haurien d'invertir, i des de l'Ajuntament es fan els requeriments perquè s'invertisca. N'hi ha... jo crec que és un repte també aconseguir que hi hagi més agilitat, i sempre comprenent la situació socioeconòmica que afecta, òbviament, a aixòs retards, no? Això passa en tots els edificis vells, no?, de certa antiguitat. Ha coincidit en una crisi econòmica i ha fet que això hi hagi menys recursos per part dels propietaris per a mantenir-ho, però és una obligació, i des de l'Ajuntament, des de l'àrea d'urbanisme, estem damunt d'aquest tema perquè la seguretat de les persones prime i es puga evitar qualsevol desgràcia. En el cas de l'edifici de la Tassa, que és un edifici que sap vostè que té una protecció i una consideració especial, la solució es preveu ràpida, perquè sap vostè que està en una confluència d'uns carrers on passa moltíssima gent, moltíssims xiquets, mares, per a portar els xiquets a escola? Jo mateixa no pare de passar per allí, per qüestions de veïnatge. Estem pendents d'una reunió amb els propietaris. Se'ls va requerir, han demanat una reunió, i en breu s'intentarà tindre una solució, perquè és un edifici també protegit, i per tant és un problema que s'ha de solucionar, però hi ha molts problemes d'aquest tipus, i evidentment l'administració ha de saber canalitzar tota aquesta qüestió. I vull que acabar, senyor Alandete,
comentant un poc el treball que s'ha fet, sobretot perquè és de seus, en el Departament de Comerç, en el que portem de legislatura, perquè, sense més prenyar el treball des de més, ha destacat tot el treball, les activitats que s'han fet des d'este departament que dirigeix el responsable de polítiques econòmiques, com és Ferran Martínez. No sé si s'ha descobert un cisne blanco o alguna cosa així, que diria José Manuel Lorengo en altres èpoques d'altres regidors. Jo ho tenia clar. quan el vaig convèncer que vinguera a la llista, que Ferran Martínez era una persona molt vàlida per a l'administració de la nostra ciutat i que havia d'aportar tota aquesta experiència i aquesta capacitat que havia demostrat en l'empresa privada. Finamercat és un exemple que, si es vol, es pot canviar unes dinàmiques. Ningú ha vist aquestes passades legislatures què es podia fer amb aquest espai. I Ferran Martínez, en escassament, jo diria que en 3 mesos, ho ha aconseguit. I en aquest sentit, hem d'estar tots desvanits que persones com ell formen part del govern de la nostra ciutat, perquè al capdavall el que volem és que es governe en base a l'objectiu de traure el millor de cada un de nosaltres per aconseguir el bé comú. També no voldria deixar d'esmentar, i en aquest sentit de l'ocupació, Urbalab també ha fet una gran tasca, i tot allò que s'està fent també des de les altres regidories dels membres de Compromís més Gandia Unida, com són en Cultura, fent que una programació molt especial al Serrano, i fent que els joves artistes de totes les disciplines aporten i emergisquen, no?, d'alguna manera en el panorama cultural de la nostra ciutat, així com pel que fa a la gestió del territori, la gran tasca que segueix fent-se en el respecte al medi ambient amb programes com l'Anella Verda. Molt bé, Josep Alandet, gràcies. Ha estat, com sempre, un plaer que s'acoste així a sa casa al grup Radio Gandia, i el citarem en uns mesos, segurament, per a que tornem a parlar d'aquestes qüestions i de les solucions que s'han donat a elles. Moltíssimes gràcies. Quan vulgueu, i gràcies per convidar-me.